en Paula. Paula es... Es la compañía de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes, que continúe siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informativo. El Raval se suma a les retallades sanitàries en Beniopo i Benipescar. Maria Cremades i Ariadna Apio, Falleres Machos de Gandia 2025. Els usuaris dels consultoris mèdics de Beniopo i Benipescar no es donen per vençuts. Després de l'anunci de la Conselleria de Sanitat que anava a tancar aquestes instal·lacions per a prestar el servei sanitari en l'espai de Ros de Corella, segueix la pressió per a que aquesta clausura no es faci efectiva. I ara, amb una novetat. També se sumen a les protestes els veïns del Raval, atès que tot apunta al fet que este consultori d'este districte de Gandia també podrà perdre hores de servei i metges. Davant este panorama, les associacions veïnals de Beniopo, Benipescar i Raval convocaven per a esta vesprada una reunió urgent oberta a tots els interessats a partir de les 9:30 hores en el Centre Social de Sant Cristòfol de Benipescar, on estava previst que es donara compte d'este tancament i les seues circumstàncies per al dia 30 d'este mes, com ha explicat la presidenta de l'Associació de Veïns de Beniopo, Laura Morant. Moltes vegades poden dir no, com és perifèria, Beniopo, Benipescar, però és que hi afecta el Raval i a la llarga aquí afecta. No es comunica en l'Ajuntament, en l'administració local. No ens han contestat a les al·legacions que per dret tenim com a associació de veïns. No tenim resposta. Ens assabentem del tancament dels consultoris a través d'amics o de... per darrere. Vull dir, no ha hagut una reunió formal d'interès per a aquest tema. Maria Cremades i Ariadna Apio són les falleres majors de Gandia de 2025. Es van donar a conèixer ahir en una assemblea de la Federació de Falles. Més tard, membres de l'executiva van anar a donar-los la notícia a les seues cases. Han estat avui en els estudis de Ràdio Gandia i han comentat com van viure la nit. Jo estava nerviosa, molt nerviosa. Jo s'acostaven ja a les 8:30 i dia, mare meua, jo estava... Però bueno, molt bé al final, molt, molt bé i molt contenta, o sea que guai. Ma mare em fa, tu no estàs nerviosa? Jo li faig, no, és que com no m'ho crec que venen a casa, pues no estic nerviosa. La fallera major infantil de Gandia, Maria Cremades, és de la Falla Parc, Alqueria Nova, i estudia primer de l'ESO en el Col·legi Escolàpies. Va ser ella la que va apropar als seus pares a les fallers que ara estan totalment involucrats en la festa. Per part seua, Ariadna Apio pertany a la Falla Barri Cris Rei, és graduada en Administració i Direcció d'Empreses per la Universitat de València i també ha viscut a Irlanda. Apassionada de les falles, compta amb una llarga trajectòria fallera que veu ara culminada amb aquest anhelat nomenament. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha rebut aquest matí a les falleres majors en alcaldia. Tant ell com el president de la Federació de Falles, Francisco Martínez, les desitjava un gran any. Elles regalen un dels seus anys més importants de la vida a la ciutat i el que ens toca ara a la ciutat de Gandia i a l'Ajuntament és correspondre a l'any que les nostres falleres majors de 2025 van a regalar a Gandia. Correspondre en tot l'entusiasme, en continuar engrandint en companyia de la Federació de Falles i del seu president la Festa Fallera. Crec que han fet una elecció de les grans falles majors que donaran la talla a la Gandia en el lloc en què pertany, seguint els màxims representants del món de les falles. Agrair sempre la cobertura que ens dona l'alcalde, igual que els regidors, per a fer que aquesta festa cada vegada sigui més gran i puguem fer participar a tota la ciutat de lo que és el nostre sentit faller. A les 9:30 d'este matí començava la primera de les proves d'accés a la universitat en la Comunitat Valenciana. Alumnat de tota la Safora ha acudit al campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València per realitzar aquestes proves. Les dues primeres matèries de les quals s'ha examinat l'alumnat, llengua castellana i valencià. Bé, avui hem tingut castellà i valencià i la veritat que els textos eren actuals, no era res complicat. El cas era la sintaxi, sí que ha sigut una miqueta complicada en castellà i en valencià.
no ha sido una cosa del alto món. Es nervis per la coronilla. No, estaba en casa que no sabía qué hacer, estaba que estudie, que no estudie, ya que repase, que no repase. Pero al final es un examen mes y espero que sirva. El torn de vesprada s'ha iniciat a les 3:30 amb assignatures com Empresa i Disseny de Negoci, Biologia o Història de la Música. Després del descans de 45 minuts, vora les 6:15 de la vesprada, ha començat l'últim torn de les proves de la primera jornada de l'ESPAU. Per davant, dos dies més d'exàmens on és important recordar que els coneixements són els mateixos que s'han adquirit al llarg de l'any. Bé, al final, quan arribes allí, és una prova més i és... Al final dicen conceptos que ya se están mirando durante todo el curso y no es res nou, o sea que... Torna a baixar l'atur a la Safor. Segons les dades que ha publicat avui, el Servei Públic d'Ocupació i Formació de la Comunitat Valenciana, Labora, el nombre d'aturats descendeix fins a situar-se en les 10.191 persones. D'esta manera, la desocupació comarcal es redueix en 14 persones des de l'últim còmput i prossegueix la senda de la baixada sostinguda que porta diversos mesos registrant-se. Els números encara són més cridaners si es comparen amb fa un any, atès que al març de 2023 l'atur registrat era d'un miler més de persones que en aquestes dates. I vegant també les xifres respecte al nombre d'aturats en els principals nuclis poblacionals de la Safor. En aquest sentit, Gandia compta ara amb 5.108 aturats, Oliva 1.517 i Tavernes de la Valldigna se situa en 846 aturats. Amb l'inici de mes arriba el tradicional concurs internacional Fideuà de Gandia, enguany en la 49a edició. Tot està ja enllestit per a esta gran cita gastronòmica, que un any més es desenvolupa en la platja de Gandia. I en este cas, com a novetat, tindrà lloc en l'espai Baladre de la platja. Gairebé mig segle d'un certamen gastronòmic que enguany acull la participació d'una trentena de restaurants tant de la Comunitat Valenciana com de la resta d'Espanya, i també internacionals, com dels Estats Units, el Japó, Mèxic o Itàlia. Així doncs, demà dimecres serà la gran cita, que es converteix en un veritable esdeveniment social, que recordem que serà retransmesa tant per les càmeres de Telesafor com pels micròfons de Radio Gandia Ser. Frutas Amador patrocina els esports. L'assemblea extraordinària del Club de Futbol Gandia va deixar completament a tot el món indiferent. I és que no es va arribar a ningun acord, no es va arribar a ninguna confirmació i no es va donar ninguna dada ni ninguna data concreta per a salvar el club. Això sí, sols es va demanar confiança, fe i esperar que el entre cometes inversor i Libero Parry solucionen esta situació. Entre els assistents estaven el propi Parry, Mamen Borjas, Roberto Amarilla i José Manuel Traver, més enllà de Francisco Martínez, que sols apel·laren a la confiança dels socis, confiança que deixa de tindre sentit i de la que sols es deu apel·lar amb números concrets i fets, i per ara ni una ni l'altra. Això sí, en les paraules del propi José Manuel Traver, va assegurar que sí o sí va salvar el club i que a partir del proper 10 de juny començarà a haver moviments en el Club de Futbol Gandia. Entenem que els moviments seran ingressos de diners per a començar a pagar els prop de 300.000 euros que deuen a jugadors, cos tècnic i també entrenadors de la cantera. No obliden, són 7 mesos ja als jugadors i 8 mesos als entrenadors de la cantera i, per tant, encara tenen que pagar tot això per a poder inscriure al primer equip en tercera ref i també a la resta d'equips de la cantera en categories nacionals o autonòmiques. Sols queda esperar, i és que, com bé diu també el propi Libero Parry, el contracte amb José Manuel Traveres fins al final de temporada, és a dir, el 30 de juny, i fins a eixe moment no haurà incomplit encara que no hagi posat ni un sol euro. Per tant, confiança i fe en unes persones que no desprenen ningun tipus de seguretat. Frutas Amador patrocina els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se
i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.